A Unió estem fermament convençuts que les petites i mitjanes d'empreses són la columna vertebral de la nostra economia. Per tant, som ferms partidaris de fer un suport explícit, rotund, clar a les pimes, amb mesures ben concretes. Han de poder contractar en el sector públic, cosa que ara no poden fer i ens hi comprometem. Han de tenir un tipus impositiu que sigui del 20%, un altre compromís ben concret. El règim sancionador de la llei de morositat, hem fet una bona llei de morositat, però sense règim sancionador no arribem massa lluny. I han de poder recuperar l'IVA no cobrat. Mesures ben concretes al servei del que és la columna vertebral de la nostra economia, les petites i mitjanes empreses, les microempreses d'aquest país, que són les que creen riquesa de veritat.